La federació és una plataforma representativa i d'intercooperació de totes les cooperatives de treball de Catalunya, des de l'àmbit financer, a l'àmbit de serveis, a l'àmbit industrial. Hem de crear xarxes que en base a compartir valor, compartir experiències, poder crear un nou model d'organització que pugui desenvolupar grans projectes. Jo crec que si diguessin avui quin és el valor que defineix el cooperativisme, diria que per mi és la confiança. Una cooperativa és una organització basada en la confiança que es preocupa en buscar metodologia participativa de tota la gent que configura el seu projecte i que a la vegada té l'obligació moral, cultural, de fer una gestió transparent.